Bé, doncs veiem amb una imatge d'avui el dia. Avui dia 2 de març, doncs una trista notícia aquí als voltants, a dins del nucli de l'Ametlla, el que és la fàbrica. Doncs veiem doncs, que s'ha convertit en un polvorí, doncs el qual s'està cremant a dins. Veiem, però, doncs, que als pisos de moment no hi ha cap perill. Això és el que ha de ser l'antiga fàbrica. Doncs alguna sospira ja haver sortit per tal d'iniciar aquest foc. En aquests moments està volant un helicòpter a la zona i s'han desplaçat bastantes unitats de bombers. Bé, s'està dient si és a la part de filatura. Aquí es rumoreja, doncs. Doncs està caient trossos de teulada. Doncs molta perillositat, doncs, a lo que és a dins de les naus. Aquesta és, doncs, la teulada en qüestió, que ha caigut tota aquesta part dreta. Veiem, doncs, unitats de bombers voltant la fàbrica per sota. Bé, aquí feia un momentet que es veia una mica de xispes, una mica doncs de flama de foc aquí dalt de la teulada, suposem que estan amb les vigues de fusta que hi devien haver. Doncs s'ha agafat una mica el foc. Bé, doncs veiem que està continuant aquesta teulada petita que hi havia aquí, doncs va quedant feta cendres. Bé, esperem doncs, que no hagi pres mal ningú, que això és el més important. Creuríem que no, però s'haurà d'esperar doncs, l'informe que ens donguin el cos de bombers. Bé, doncs veiem aquí també en les imatges doncs, el camió en grua dels bombers que ha estès el seu braç a les escales i en aquest moment doncs, està donant aigua a sobre el foc per la part superior. Doncs des d'aquí captem unes bones imatges malgrat l'incident. Bé, doncs, afortunadament, doncs, fa que portem aquí una mitja horeta, o quasi 3/4 d'hora, doncs, que s'ha iniciat aproximadament aquest foc. Doncs, veiem que ja es va donant molt per extingit, encara que malauradament surti fum, es vegi molt fum, però des que han posat aquesta manguera a la part superior, doncs, sembla que ho tinguin molt controlat. Bé, doncs també l'expectació dels que havien vingut a mirar fins aquí, doncs molts ja han marxat. I bé, doncs acabem amb aquest dia avui una miqueta negre aquí a l'Ametlla. Bé, doncs ens trobem a baix a l'Ametlla de Madola, doncs amb el control policial, així que ens han deixat passar. Bé, doncs com deia, ens hem acreditat per la televisió de Navàs i doncs això... Bé, marxem, es veu que marxa una ambulància, però creiem que va buida, malgrat que alguns veïns ens diuen que hi ha males notícies. Bé, ens trobem doncs aquí al carrer Montserrat. Doncs aquí veiem davant nostre que encara hi ha els bombers treballant, de valent. Bé, doncs aquí veiem aquí que ja és al final del carrer, del rec. Doncs hi ha els bombers acabant d'extingir. Doncs veiem que han agafat directament
aigua, han agafat aigua directament del canal, doncs per aquí, per sort, que n'hi ha tanta com es vulgui. Bé, hi ha molta fum. Bé, veiem doncs aquí agafant aquestes imatges de la nau en concret. Bé, veiem doncs que els bombers van mobilitzant l'escala, intentant ja recollir-la, ja que sembla que estigui totalment controlat. Bé, aquí a la plaça de l'església doncs veiem un hidrant en ple funcionament, amb la manguera doncs que va cap baix a la fàbrica. Bé, doncs aquí és l'entrada del portal de la fàbrica. Estem al costat del teatre, doncs veiem gran activitat aquí dels bombers. Doncs les males notícies cada cop es fan més evidents. Aparentment, o presumptament, una senyora doncs atrapada, una senyora que treballava, ha estat atrapada pel foc. Havia sortit, ens han comentat, i no sabem la raó, causa de què. Ha dit que havia de tornar a entrar a buscar, ens han dit, aigua. I la mala sort ens ha acompanyat, doncs en aquell moment hi ha hagut una petita explosió i ha baixat el sostre. Es creu doncs que pot estar atrapada a dins. Bueno, pel que sembla, doncs és una nau que fa uns 45 metres llarg per uns 17 o 18 d'ample, que hi ha màquines que manipulen, rebobinen fil. O sigui, agafen restos de fil, els rebobinen per poder-los tornar a aprofitar i els manipulen. Com I... han vist que havia començat tot plegat? Sí, bueno, ha començat, doncs, s'ha començat a veure fum, però sembla ser que és alguna guspira d'alguna màquina i com que el fil, doncs, porta borra, la borra és com la pólvora, s'encén ràpid. Aquí quan ens n'hem donat compte, doncs, al cap de 5 minuts ja he vist que ja començava a sortir molt fum de la nau. I a més ja les teules ja s'estavellaven els vidres i en poc temps, quan han arribat els bomberos, doncs ja hi havia molt foc. Doncs això és molt bé. Bé, després de recollir les declaracions de l'Enric Escudé, amb els companys de l'ACN, doncs hi veig-te doncs, aquí a l'expectació que encara hi ha, aquí a l'Ametlla, doncs esperant el resultat, suposadament o malauradament fatídic. Bé, es retira un equip del SEM, no creiem, doncs, portava, doncs, tot preparat, els que han vingut amb l'helicòpter. Bé, doncs, demà al dematí, suposadament, sabrem més les notícies que han desportat aquest dia fatídic aquí a l'Ametlla. Bé, doncs els bombers també estan recollint tot l'equip, doncs esperant que el fum desaparegui i puguin entrar dins a remoure bé o inspeccionar bé les coses que hagin quedat. Doncs nosaltres anem tancant aquesta connexió. Like a miracle.